Els Catarres va començar encara no fa 2 anys, això era a finals del 2010, i bueno, jo tenia ganes de fer un grup així acústic amb en Joan, que ara no hi és, i res. Volíem fer un grup per tocar en bars, a llocs petits, i buscàvem un contrabaix. Un dia ens vam trobar a la Roser, Música Viva, a Vic, i li vaig comentar si volia, i llavors va ser com molt ràpid, no? Vam muntar-ho i tal, i llavors vam tenir el boom de Jennifer i tal, i de seguida se'ns va quedar petit, no? I bueno, hem fet 1.000 concerts, hem fet com 120 concerts portem i encara ens en falten per aquest estiu uns 30 més o no sé quants més. O sigui que per voler tocar en bars hem acabat tocant, mira, en llocs així. Estem encantats. Es va llançar a finals de novembre, s'han vengut unes 6.000 còpies, vam fer unes 5.000 primeres, s'han venut totes i hem fet 2.000 més. I s'han venut molt bé, tot i que el regalem per internet i estem molt contents, la veritat. Fantàstic. Bueno, podem trobar una mica... És que és una mica de varietat musical, no? O sigui, en quant a estil, molta gent ens identifica com a pop-folk festiu, suposo que va el folk per l'instrumentació que portem, el pop perquè la música és d'influència pop, segurament, i festiu perquè és una música molt ballable, no? Tot plegat. Però llavors és molt que nosaltres tampoc no hi ha cap... Bueno, l'Eric, que és bàsicament el que fa les cançons, tampoc no és buscar un fil conductor, no? És una mica el que surt bastant, no? I ale. De fet, el disc es diu Cançons 2011, no té un títol més guai, perquè és un recull de cançons que vam anar a fer durant l'any i que ja teníem, antigues. Per tant, ens va semblar correcte fer com una mena de recopilació, no? I són les cançons d'aquest any. Potser el pròxim disc no es dirà Cançons 2013 o el que sigui, serà un disc potser més homogeni perquè l'haurem pensat com a disc. Mira, ha arribat l'altre. Doncs el concepte d'això era una mica... És una pedrera allà on està feta, encara que no es vegi molt. És una pedrera i el concepte era de... Hem fet el disc després de fer la gira, l'any passat, vam fer el disc després de fer la gira, que és una cosa una mica estranya. Era una mica com, després d'haver picat tanta pedra i tal, doncs aquí la pedrera i el concepte era aquest, una mica, no? Sense tu la vida és com menjar sense sal, insípida i austera com un cony de funeral. És com si l'existència s'hagués tornat un pur tràmit. Quan miro el calendari vull que els dies passin ràpid. I sí, ja ho sé, que no s'acaba pas el món. Qui més qui menys això ho ha sentit tothom. Autocompassió com a remei per la derrota. Dir que estic de puta... Doncs ara per ara volem acabar la gira en banda, que és una cosa nova que hem tret aquest any. Fer tot el que queda fins a l'octubre, tots els concerts en banda, i després fer vacances, perquè portem 2 anys sense fer vacances i ens estem uns mesos parats i ja veiem... Tenim idees per un nou disc, però ja veurem, amb la calma ens ho prendrem molt tranquil·lament. Doncs... no sé, intentem que no sigui un concert molt fred, no? Jo què sé, hi ha cagades, a vegades improvisem moltes coses que... jo què sé. Sí, bueno, és una mica així. És molt espontani, perquè hi ha coses que a vegades ni les hem assajat al local i diem, va, avui ho fem així, saps? I bueno... Però i això té més xispa, i creiem que a la gent li fa gràcia i s'ho passa bé als nostres concerts i seria això, festius, espontanis i poc serios, no? Bueno, són festius, això sí. No, en aquesta gira portem vents i percussió, hem fet una mica més ple tot i intentem fer més festa. L'any passat se'ns quedava una mica curt perquè érem nosaltres 3 només i era una mica difícil, amb la guitarra només, bombo i acordió i contrabaix, i que ho intentàvem aixecar, no? Però era més difícil. Ara amb vents i percussió és molt més agraït. És molt més de festa major realment. Aquesta cançó va sortir de la forma més tonta, la veritat. En Joan un dia va venir a casa meu i amb uns acords que tenia una frase, que era la primera frase, jo soc més català que les anxoves de l'Escala. I llavors vam començar a donar-li voltes i rient i tal, fent unes birres, i amb un parell d'hores ja la teníem. I realment nosaltres no pensàvem que això tindria aquesta transcendència, no? No, però podria ser-ho, no? Realment. Això de tenir somnis eròtics amb Jordi Pujol, vosaltres no en teniu? Ah, no? Ah, sóc jo, no? Jo tinc una interviu que surt en Jordi. Ah! Bones. No, però això, no ens podíem esperar la transcendència que va tenir després la cançó, no? I no he de pensar que faria riure 4 concerts i després ja no la tocaríem. I llavors vam veure que no, que aquesta cançó era molt important. Home, va ser molt guai, la veritat. Ens vam emocionar molt. Al principi ens pensàvem que era una imitació.
Home, jo em vaig emocionar. Bueno, no vaig plorar, però vull dir que va ser un moment com molt d'ostres. O sigui, el president que t'has tingut tota la vida fins fa molt poc. I quan eres petit era el president Pujol, era el president, saps? I de cop estar parlant d'una cançó que has fet tu és impressionant. I sí, molt guai. És una picada de mans que tenim com una combinació de... com si fóssim una banda de raperos, però no ho som, i ja està, és això. Cantem també un tros de... com es diu? Lo Tío Pep. Lo Tío Pep... no sé si es diu així. No sé si és de Pico Celio o... No, és una cançó tradicional, aquesta. Que fem al principi, ens posem així enrotllant i la cantem i fem lo típic del ei, tot això, i a tope. Ja està.